La llista de persones mortes més llarga de la història de la indústria global del tèxtil. Defensors i defensores dels drets laborals arreu del món van aplaudir aquesta decisió de firmar l'acord de seguretat. Us demanem avui que us uniu a nosaltres en aquesta acció per exigir-li a H&M que compleixi les seves promeses de seguretat amb les fàbriques de Bangladesh. És per això que portem fulles de reclamació per a tothom que les vulgui omplir i entregarem a la direcció d'aquesta botiga quan acabem aquesta acció. Sisplau, respecteu el perímetre de seguretat. H&M és, de fet, el major comprador de roba feta a Bangladesh. Avui actualitzem novament aquestes dades i constatem que el 70% de les fàbriques no tenen sortides d'emergència adequades. H&M no ha complert el seu compromís i fins que aquesta situació no es resolgui, les treballadores segueixen arriscant les seves vides mentre es confeccionen la roba d'H&M a Bangladesh. Si ens voleu acompanyar, feu el nostre convidat i convidada. Poderoso caballero es don dinero. Toda la vida es la misma historia. Ganar dinero y así está. Todo. Hace rica a costa de los niños y todo como aquí la H&M. Le sigo a la campaña de Robaneta por Facebook, por internet, porque es un tema que me interesa mucho. Y he venido hoy, sí, espontáneamente para hacer acto de presencia porque me parece una barbaridad. No he comprado absolutamente nada nunca en H&M. Ahora que soy más adulta, con tanta pobreza parece mentira que... He llegado por casualidad, que en el siglo que estamos, que todavía hayan puestos de trabajo así y cada vez hayan más, me parece una pena. ¿Sabes por qué? Pues pisara. Yo normalmente no soy compradora de estas tiendas, precisamente porque el tema, siempre comerça proximitat, tenir en compte que guanyen moltíssims diners, no els costa res desembutxacar una part per poder garantir que la gent tingui una feina digna i no s'estiguin jugant la vida cada dia.